La Vall de Bianya segurament no seria el mateix sense Laboratorio Sobrino, actualment Zoetis, una de les empreses més importants del territori i que recentment bona part de la seva història queda plasmada al llibre que han publicat Toni Bosch, Joaquim Domènech i Ramon Serrat, tres persones lligades a aquesta empresa. De la història d'una societat anònima ens va semblar que era molt freda, perquè és una història de dades i dates. I llavors ens va semblar que si incorporàvem la part humana d'aquesta història podria quedar molt bé. També demanar altres companys de Sobrino, a veure si podien fer alguna aportació, explicar alguna vivència, algun record d'aquell temps. I la veritat és que van quedar sorpresos de la bona acollida que va tenir i de l'interès que va posar la gent. Per entendre la magnitud que té i ha tingut aquesta empresa, només cal veure la quantitat de persones que van omplir la sala d'actes durant la presentació del llibre, amb treballadors que han passat per Sobrino i ara Zoetis i que l'han fet créixer. A l'acte hi va ser present Giovanni Torrici, CEO de Zoetis, a la Vall de Bianya, a més de l'alcalde Santi Reixac, que va remarcar la importància que té i ha tingut aquesta empresa pel municipi, creada fa més de 6 dècades per Manuel Sobrino.